Estem a punt de començar. Bueno. Coneixes a la Judit, Laia? Sí. I et portes bé amb ella? No gaire. I heard you say, meet you in the long grass, something good at long last, and we're away next to Diuen que una persona pot estar acompanyada però sentir-se sola. you by the old tree, something we can both see. We're away. Oh, let's run Ets tan dèbil que necessites fer mal, insultar. today, and it's all gonna be wonderful. Oh, far away. No ets conscient que les teves paraules i els teus actes poden arribar a fer mal a algú. Què és això, Judit? No és meu. Jordi! Jordi! Em sembla que algú t'estima, eh? Ups! Bon dia. Bé, silenci. Algú vol guanyar-se un punt positiu pel pròxim examen? Bé, sembla fàcil. Algú coneix un poema anomenat Canto a mí mismo? Ningú? No? Si us plau. Ningú ha vist el Club de los Poetas Muertos? De debò? Robin Williams? Oh, capitán, mi capitán! Ei, estic tocat i eliminat i comptaré fins a gastar tants i tants neguits que no tinc dits ni prou memòria fins a 8, que és el mateix que l'infinit. Odio quan aixeca la mà per preguntar alguna cosa. Em posa de mala llet. Amb la mà, que no tinc pressa. Hey, Odio quan es fa la víctima per tot. Sempre plora. És feble. que hi ha rebetlla de sant drap i els ulls milers de punts. I odio encara més veure les seves fotografies. No és una artista, no és bona,
Per què ho fa? Judit, on vas? No, espera. Que no passa res, Quan ets una porca i no rentes a casa. Va, Judit, que no passa res. Ei! Ai, la veritat. Tot ens passa això, no passa res. No diràs res, no? Bueno. Pots confiar en mi, si vols. No passa res. Que no passa res, Que t'ha vingut la regla. Penses que l'home és bo per naturalesa? Sí. Per cert, Judit, he trobat una foto de la teva taquilla molt maca. Surtem ara. I era tan guapa. És una pena, que no t'assemblis a ella. I la foto... La foto és adorable, m'encanta. Però, no sé, a vegades penso que seria una pena que es mullés. O no. Laia, té. Què és? Avui no em surten les paraules, no tinc alè per caminar. Una finestra se m'emporta i no tinc forces per tornar. He viscut un temps despert, he viscut un temps somiant, he viscut un temps serè i he viscut un temps com cal. Res tornarà a ser igual i lluitarem fins al final. Un nou matí pot començar si tanco els ulls me'n vaig al teu costat. He pres de tu tantes coses, m'has ensenyat què és estimar, m'has portat fins a la porta i he descobert la meva clau. He viscut un temps rebent